Des del 1997, que és quan es va inaugurar la clínica Actima Mutua de Terrassa, hem format part de la unitat de cirurgia plàstica i estètica i la unitat de medicina estètica. En els últims anys, veritablement, hi ha hagut un gran auge en tots els tractaments de medicina estètica perquè s'han desenvolupat tant les tècniques com els productes que es fan servir. Llavors, el que és molt important és remarcar que estem parlant de tractaments mèdics, que llavors sempre, com el nom indica, els ha de fer un metge i que s'han de fer en clíniques o en consultes adequadament equipades, que el pacient tingui les màximes garanties tant amb els tractaments com el seguiment i sobretot amb el tractament de possibles reaccions adverses com són l'al·lèrgia a algun fàrmac que es pugui fer servir durant aquests tractaments. Durant la primavera són els mesos que són els més adequats per fer servir aquest tipus o per fer aquest tipus de tractaments, perquè la pell és quan surt d'un període de més desgast per deshidratació, per les calefaccions, i a la vegada entrem en un altre període on hi ha factors de gran dany tissular, com són el sol, la platja, el clor, i a més és una època en la que hi ha molts esdeveniments socials, com són casaments, com són comunions, i això fa que tothom vulgui presentar la seva millor cara. Llavors, realment, l'auge d'aquests tractaments de medicina estètica és degut a això, precisament, a la milloria en la qualitat de vida dels pacients, de les persones en general, i sobretot a la millora de l'expectativa que tenim sobre la nostra pròpia imatge. Llavors, amb els tractaments de medicina estètica podem dir que hi ha dos grans grups. Tenim el grup de tractaments que van destinats a millorar el que és la característica de la pell sense canviar cap tipus de facció i tractaments que el que fan són canviar determinades faccions de la nostra cara, estem parlant a nivell facial, i això pot ser degut a pèrdua de pes, a propi envelliment o inclús a patologies com és una paràlisi facial. Llavors, dintre dels tractaments destinats a millorar el que és l'aspecte de la pell, són els tractaments més indicats per el grup de pacients més joves, perquè són tractaments que el que fan és prevenir i atenuar els signes de l'envelliment de la pell. Llavors, dintre d'aquests tractaments, bàsicament, tenim el que seria la mesoteràpia, la carboxiteràpia o els peelings. I el que descartem són els tractaments amb làser perquè no permeten l'exposició solar ni es pot prendre el sol un mes posterior al tractament. Per això, de cara a la primavera, no serien els idonis, més aviat estan contraindicats. La mesoteràpia consisteix en l'aplicació de nutrients vitamínics o aminoàcids a nivell de la pell mitjançant una punció. Això es fa a la consulta, nosaltres apliquem una mica d'anestèsia local perquè ho fem en cànula, perquè sigui menys indolor per la pacient i permet la incorporació a la vida normal immediatament després del tractament. Amb aquest tractament el que fem és que les cèl·lules puguin augmentar la síntesi de col·làgen, la síntesi de fibres elàstiques reticulars i amb això augmentem el gruix de la pell, la seva hidratació, millorem el seu aspecte, la seva llum, és una pell més sana, més jove. Després tenim la carboxiteràpia. La carboxiteràpia és un tipus de mesoteràpia, però el que fem és la punció intradèrmica de CO2 o gas carbònic. Amb això es provoca una vasodilatació, fa que arribi més sang als teixits, a les cèl·lules, i augmentem el metabolisme cel·lular, de manera que també promocionem la síntesi de col·làgen i de fibres elàstiques. Aquests dos tractaments per si sol ja són molt efectius, però si els fem en combinació encara són molt més efectius, perquè si per una banda posem més nutrients i per l'altra banda fem que les cèl·lules treballin més per aquesta arribada de sang, llavors els efectes es multipliquen, no és suma, sinó que és potència.